Museu Can Tintorer, la Fada dels Colors. Treball previ a l'aula, educació infantil. Hola a tothom, sóc la Fada dels Colors. M'agraden tant els colors que em passo tot el dia pintant. He descobert que a la ciutat d'Esplugues hi ha moltes rajoles pintades. Sabeu el que són les rajoles? Mireu quants colors té la paret d'aquesta cuina. Està feta amb rajoles. Les rajoles serveixen per fer més boniques les parets de les cases. Es posen a les cuines, als lavabos, a les escales, sempre una al costat de l'altra, repetint el dibuix que més ens agrada. Les rajoles d'aquest bany són de dos colors, blanques i taronges. Mireu quants dibuixos hi ha en aquestes escales. Estan fets amb rajoles. M'agraden tant les rajoles que sempre estic envoltada de pinzells i colors. Treballo molt perquè les parets de les cases quedin ben boniques. Pinto de color blau, pinto de color groc, pinto de color verd i pinto de color vermell. Les rajoles agraden tant que a Esplugues es va construir ara fa molts anys una fàbrica. Es deia la Rajoleta. Es van fer moltes rajoles i un museu amb totes les parets plenes, Can Tintorer. Si voleu conèixer altres rajoles i descobrir més coses sobre mi, us espero al Museu Can Tintorer.